El desembre de 2020 es va aprovar al Congrés dels Diputats la nova llei d'educació anomenada Llei CELAA, la LOMLOE. Analitzant-ne els punts crítics. Per començar l'anàlisi, en destacarem un aspecte positiu. Tot el professorat en titulació universitària pot passar al cos de secundària. Això encara no s'ha fet efectiu, perquè el Ministeri va deixar en mans de les comunitats autònomes com i quan fer aquest pas, i aquestes encara no han mogut peça. L'estat intersindical reclama, tant en l'àmbit estatal com l'autonòmic, que aquest pas es faci efectiu ja, directament, sense haver de fer cap tràmit i acceptant totes les titulacions universitàries, diplomatures, graus, enginyeries tècniques, llicenciatures... Fa més de 40 anys que l'estat intersindical reclama un cos únic docent. La nostra premissa sempre ha estat la mateixa feina, mateix sou. Primer problema. La LOMLOE elimina el professorat tècnic de formació professional. D'una banda, el professorat tècnic sense titulació universitària funcionari de carrera queda en vies d'extinció. D'altra banda, els que són interins podrien perdre la seva feina o, en el millor dels casos, quedarien sotmesos a contractacions temporals. L'estat intersindical rebutja aquesta pèrdua d'especialització i experiència, aspectes que directament minven la qualitat educativa. Segon problema. No hi haurà correspondència vertadera entre l'oferta de titulacions universitàries i diverses especialitats d'algunes famílies professionals, com és el cas de perruqueria o cuina. Aquest fet obligarà a tirar de titulacions universitàries que no tenen res a veure amb aquestes especialitats. Per prestigiar l'FP i incrementar-ne la qualitat, s'han de dotar de perfils docents professionalitzats aquests cicles formatius. Tercer problema. L'FP dual es convertiria en un gran trampolí per a privatitzar la formació professional. El fet d'estar un sol any al centre educatiu no ha de suposar que es redueixin les hores lectives i la qualitat de la formació. L'alumnat de dual ha de rebre una formació polivalent que li obri les portes a qualsevol empresa del sector. No pot ser una formació que respongui a la necessitat d'una empresa específica. La formació que rep a l'empresa li ha de proporcionar totes les competències professionals, personals i socials que preveu el Reial Decret de Títol del Cicle. No s'hauria de convertir en mà d'obra barata per a l'empresa en l'objectiu de maquillar les dades de l'atur juvenil. Amb tot el que pot suposar l'entrada d'una nova llei d'FP dins el marc general de la LOMLOE, considerem fonamental que es continuïn desenvolupant les tres modalitats d'FP: presencial, distància i dual. L'estat intersindical defensa una formació professional pública, accessible, de qualitat, amb una oferta formativa pública suficient que no aboqui l'alumnat a haver de pagar molt més per un ensenyament privat. L'estat exigeix un compromís de l'administració educativa per la formació professional pública.